De la capilla ardiente, aleshores, no, que és molt trist també donar aquesta raó per la qual es vol casar amb la Rosalía. I d'altra banda, és molt precipitat fer-ho. No reconeix que porta 4 anys disfressant-se. Li ha tocat el... No us ho creureu, però aquest matí, a les 8 del matí, Ricó estava ja pendent i ha trucat la meva senyora dient ens posem davant la tele. Dint? És una cosa... Anem amb els torrons, Vicenç.